llibre de viatge és un llibre preciós a nivell de paper, d'estructura, d'un regal fantàstic i l'oportunitat de parlar de la meva Barcelona i la Barcelona dels altres escriptors. He intentat fer una mirada que no sigui una mena de guia de viatges turística, sinó una mirada des dels escriptors, des dels llibres, des dels records personals meus d'una persona que ha nascut i ha viscut tota la seva vida a Barcelona, que els seus pares són de Barcelona i que tenen una mirada que he intentat sigui el més original possible. Us volia agrair especialment l'esforç de venir fins aquí a la Fàbrica Quast amb aquesta presentació d'aquest llibre sobre Barcelona de Carlos Fanon i de Costa Freda. Agraïm molt l'esforç de l'edició en català d'aquest llibre, que per mi era molt important i em fa molta il·lusió, i perquè hi havia una voluntat clarament d'una Barcelona que jo he conegut i que he viscut des de petit, des de casa. El concepte em va semblar fascinant. Volia explicar aquesta història de que ser de Barcelona no és ni millor ni pitjor que ser de qualsevol altre lloc, però és ser diferent.